Tot i la seva joventut, Llibert Fortuny és un dels saxofonistes més reputats del país. Potser per això és també un dels que té més ànsies per provar coses noves dalt de l'escenari. I el jazz és l'estil perfecte per innovar. Al costat dels altres dos membres del seu trio, el baixista Gary Willis i el bateria Gergo Borlai, van ser els encarregats de clausurar el cicle de música als parcs d'enguany amb una sessió de iJam que va omplir el Parc Central de Nou Barris. Això durant la primera part de l'espectacle, perquè a la segona, Llibert Fortuny va escollir sis músics aficionats o estudiants que van pujar a l'escenari per tocar junts i al costat d'una de les grans figures del jazz. Prèviament havien vist la partitura, però mai abans havien tocat junts. Al llarg de tot l'estiu, unes 13.000 persones han assistit a la 18a edició del cicle de música als parcs, que ha comptat amb una cinquantena de concerts gratuïts en 27 espais de la ciutat, una forma de fer més agradable les nits d'estiu, però també de donar a conèixer músics emergents de la ciutat. Aquest binomi, diguem, parcs de tota la ciutat, dels diferents punts, dels districtes, gaudint amb música i del clima mediterrani, i sobretot la promoció dels nous músics. Músics que ara ja saben que aquest cicle també és un referent per ells. Una iniciativa que un any més ha estat ben rebuda pels barcelonins. I una de les coses importants, ja penso que són els conjunts que realment toquen, que... Bueno, jo penso que tenim una riquesa de gent música aquí a Barcelona important. Tots els espais que hem anat fins ara, que quasi bé tots els parcs, francament, estan molt bé. I més a les nits d'estiu, que ve de gust, no?, sortir una mica. A més de jazz i clàssica, aquest any el cicle de música als parcs ha comptat també amb orquestres, un format que de cara a l'any vinent es vol potenciar.